Saltem ja al món de l'hoquei patins, també doble jornada aquest proper cap de setmana, i a més, doble a casa, sí, que no hauria d'haver estat així, ho vam explicar entre setmana, tu ho has explicat àmpliament a la ràdio també al primer minut. Aquest partit del Patí Vilanova Nacional Catalana Masculina havia de ser un Cerdanyola B Patí, però al final es juga a les casernes. Al final es juga a les casernes, per tant el Vilanova, que acabarà la temporada amb dos partits fora de casa, i un Patí Vilanova que s'enfrontarà a un Cerdanyola B, que veurem quin equip és. Per trobar imatges del Cerdanyola B que tinguem, ens anem a anar fa dos anys a la promoció d'Estens, que va fer el Cubelles a Primera Catalana i que el va enfrontar precisament a un Cerdanyola B que ha variat una mica, no molt, però una mica respecte al conjunt que hi ha aquesta temporada. Òbviament, doncs, un equip que, com sent un filial, depèn molt de quan juga el primer equip. Té dos o tres jugadors que van i estan en dinàmica del primer equip, com són els germans Ramírez i en Guille de Moya, fill de l'exjugador del Club Patí Vilanova, Juanra de Moya, que està jugant aquí a Cerdanyola, i al final és un bon equip, aquest Cerdanyola, que això sí, està a la part baixa de la taula, encara no ha guanyat fora de casa. Per tant, haurem de veure què s'acaba trobant el Club Patí Vilanova diumenge a les 6. El Vilanova, doncs, amb ganes de seguir amb aquesta bona dinàmica. Ho comentàvem amb l'Alexis Castro. Des que ha arribat, 4 victòries en 5 partits, 4 victòries, només una derrota. L'equip s'està col·locant a la part alta i això buscarà el conjunt d'Alexis Castro tornar a guanyar i mirar de seguir escalant posicions i consolidant-se com un dels equips punters. Haurem de veure també l'altre objectiu del Club Patí Vilanova, que és la Copa Generalitat. Recordem que és l'última jornada a la primera volta i que aquest Cerdanyola, doncs, és un rival de la part baixa, i el Vilanova, doncs, que ha de mirar de quedar entre els 4 primers al final d'aquesta primera volta. Ara mateix és 5è i les seves opcions passen per guanyar sí o sí i veure què fan els altres. Ha de perdre o el Reus, que juga contra el Mollerussa, o el Caldes B, que juga a pista del Manlleu B, o el Barça C, que juga a pista del Capellada. Si el Vilanova guanya i un d'aquests tres equips perd, el Vilanova aconseguirà aquest passe. També amb algun empat, doncs el Vilanova, si guanya, doncs podia passar i acabar quart, no? Però haurem de veure què passa, una Copa Generalitat que jugarà el cap de setmana de Carnaval. El Vilanova amb tots, excepte l'Aleix Ferrer, que ahir anunciàvem que ha decidit deixar el club, va demanar la carta de llibertat i marxa, romp precisament, en principi, cap a Cerdanyola. Doncs veurem el Club Patí Vilanova amb aquesta baixa i amb la Sergi de la Laguna, veurem, òbviament, la resta, tots disponibles per Alexis Castro i Gerard Vergés per afrontar aquest partit tan important i per acabar la primera volta amb bon peu. Sí que és veritat que no eren primeres espases, ni l'un ni l'altre, però al final perds una mica de fons d'armari. No sé si haurà d'haver-hi més oportunitat per algun jugador del B o si espera alguna incorporació a Alexis Castro. En principi no, és una plantilla que ja era llarga d'inici. Ara podíem dir, i penso que amb la baixa de Sergi La Laguna més que amb la baixa d'Aleix Ferrer, que la plantilla té el tamany que hauria de tenir. I per tant, doncs, és una pena, sobretot l'Aleix, perquè era un jugador encara júnior, però en principi, doncs, és el que hi ha. Ha decidit marxar, seguir creixent, i veurem si pot tornar a tard o d'hora. Potser no depèn de tu, però pot estar en aquest partit? Haurem de veure, això depèn com va tot, perquè al final... Ho dic per la maledicció dels de l'ex, no? Dels gols de l'ex i aquestes coses. Haurem de veure com va, i sobretot amb la rapidesa que gestiona tot plegat. Molt bé, com vas veure Alexis Castro? Bé, molt bé, molt tranquil. Molt tranquil. Ja sé que és un home tranquil quan està lluny d'una pista d'hoquei, però sí que és veritat que sí, molt tranquil i molt com és ell. Molt bé, dèiem que el Patí Vilanova, ho anem explicant totes les setmanes, no ha de patir per aquests equips filials, especialment, que tenen la impossibilitat de pujar, però en canvi a la Copa Generalitat sí que hi van, no? Per tant, s'ha de quedar sí o sí entre els 4 primers. Al final no deixa de ser l'opció de lluitar per un títol, encara que aquestes competicions extres que apareixen per aquí al mig, i a més depèn quan cauen, doncs no sempre acaben sent un favor per la planificació, però és un títol. I significa, sobretot, que estàs fent bé les coses. Malgrat que sigui en cap de setmana de Carnaval, és un títol. Clar, és en cap de setmana de Carnaval, també. Per tant, s'hi ha d'anar. Molt bé.